Això seria, doncs, la presentació, un assaig del que serà el polígraf al Saló de Plens. El polígraf és un aparell, un detector de mentides, que va inventar el Servei d'Intel·ligència Israelià durant els anys 60-70, el Mossad, que es deia el Servei d'Intel·ligència Israelià, que era el Mossad. Això ho van traspassar a la CIA, i, bueno, i la CIA van ser ja els que ho van fer famosos, no? Tots els interrogatoris d'espies, d'espionatge, de delinqüents, delinqüència, el que fos. I, bueno, i això, doncs, bueno, ho van patentar també cap a les televisions privades, que fan programes de, bueno, de Salsa Rosa, Atulado, fan servir també el polígraf als famosos. Ja hi havia un programa, es deia La Màquina de la Verdad, un any 90, i ara això, bueno, pel que sigui, s'ha tornat a ficar de moda. Això no té gairebé cap falla, ni cap errada, un 99% de acertar-ho. I molta gent, la gent que maneja el polígraf és gent especialitzada, que ja han treballat abans amb la policia, i molts d'aquesta gent que surten per les televisions manegant els polígrafos són gent expertes que provenen del Servei d'Intel·ligència de la Policia Internacional. Doncs aquí estem, aquí amb el polígraf. El Pirat ara em farà, doncs, les preguntes pertinents de cara, doncs, quan jo sigui alcalde, i instal·larem un polígraf al Saló de Plens Municipal. Quan sigui alcalde, jo voldria saber si anirà vestit d'Elvis al Plens de l'Ajuntament. Sí, aniré sempre vestit d'Elvis. El polígrafo dice que dice la verdad. ¡Bravo! Senyor Ariel, estarà quatre anys sense obres, us deixarà influir a les comissions de les constructores? Aquesta pregunta necessita uns quants matisos. Uns quants matisos, perquè sí, estarem quatre anys sense obres putineres. La veritat és que sí, estarem quatre anys sense obres. L'únic que farem serà pintar la façana municipal de color rosa, com el color de la rosa de Reus. Evidentment, si s'ha de fer alguna obra urgent, doncs es farà, però d'una manera més planificada i sense molestar tant els veïns. Vull dir que l'emblema de 4 anys sense obres hauria de matisar, de dir 4 anys sense obres botineres d'aquestes que no s'acaben mai. Senyor alcalde Ariel Santamaría, dic la veritat, diu la veritat. Bravo! És l'alcalde que volem! Les multes que nos fan a los canets de putes són adequades a o bé falta de caixa per part de l'Ajuntament? Jo crec que aquestes que es posa al consistori són perquè falta calés a l'Ajuntament, perquè es gasten tants diners amb això de la capsa Gaudí que al final tenim dèficits i s'ha de pagar d'alguna manera. Nosaltres volem treure les prostitutes del carrer i fer un barri roig a la carretera de Salou, perquè tinguin un lloc on passar la nit i els cursos de reinserció social. No volem caure en aquest tema, però sí, les multes són perquè falta caixa. La màquina dice que Ariel dice la verdad. El barri Gaudí està d'acord que l'expropien al poble jubilat o al pobre treballador que no arriba fins al dia 20 del mes solament perquè volen fer un complex d'alt standing a la boca de la mina? És evident que la majoria de pensionistes que no arriben a 300 euros al mes estan en contra de que tinguin que pagar aquestes obres tan costoses de rehabilitació que valen entre 9.000 i 12.000 euros. La Caixa de Tarragona els fa un préstec de 10 anys i durant aquests 10 anys tenen el pis hipotecat. És evident que els molesta. Nosaltres des de la CORI proposem que aquestes obres no s'hauria de pagar el mateix consistori. Ariel dice la verdad.